Hola, bona tarda. Em dic Ola Kotzwawska i sóc estudiant de doctorat a la Universitat de Cambridge. El meu treball de doctorat es tracta de comparar dues escriptores, una polonesa que es diu Julia Fedorczuk i una altra que és Maria Mercè Marçal, una escriptora catalana ben coneguda. Doncs bé, avui parlarem d'uns quants poemes de Maria Mercè Marçal, i precisament parlarem de la seva idea de, del que significa fer poesia, del que significa escriure i del tema dels confins en la seva obra. Doncs, abans de començar, us explicaré una mica qui era i quins eren els punts més importants de la seva filosofia i del seu estil narratiu i poètic. Maria Mercè Marçal va néixer l'any 1952 a Ivars d'Urgell, però va passar la major part de la seva vida a Barcelona, on també va morir molt jove de càncer, l'any 1998. I va produir una obra poètica, narrativa, assagística, molt vasta i molt diversa. El seu primer llibre de poemes, Cau de llunes, es va publicar l'any 1977. O sigui, després de molt poc de temps de la mort de Franco. Però, de fet, Maria Mercè Marçal va començar a escriure molt abans, que per cert, si voleu conèixer més coses de la seva vida i llegir més anècdotes, us recomano molt la biografia que va escriure Lluïsa Julià, que es diu Maria Mercè Marçal, una vida, i és una obra increïble que abarca tota la vida de l'escriptora i explica moltes coses del context històric i personal dels seus poemes. El segon llibre de poemes que va publicar es diu Rosa de Dol i es va publicar l'any 1979. I el tercer llibre es deia Cel oberta, i era de l'any 1982. I aquests llibres normalment se solen entendre com la primera etapa poètica seva i la poesia que estava molt impregnada de la seva lluita política en l'esquerra independentista catalana i en la seva lluita feminista. Aquesta primera fase de la creació poètica de Maria Mercè Marçal és associada normalment amb la divisa que, amb la qual va començar el seu primer llibre de poemes, o sigui, Cau de llunes, i que la definia com a poeta, irònicament, com una dona de classe baixa i de nació oprimida i un subjecte literari que se sentia afortunat de pertànyer a tots aquests grups minoritzats. És, suposo, la frase més coneguda que va escriure Maria Mercè Marçal, i us animo a buscar el significat i tot el que comportava i tots els debats al voltant d'aquesta frase. I l'últim que s'hauria de dir d'aquests tres primers llibres de poemes és que també estaven impregnats de la tradició rural, de la tradició de corrandes, de cançons populars.
El llibre de poemes següent també es va publicar l'any 1982 i es deia Terra de Mai. I realment només es va conèixer a fons quan es va tornar a publicar juntament amb La germana estrangera, que és el llibre del 1985, també poètic. I aquests dos llibres van constituir uns punts d'inflexió en el pensament poètic de Maria Mercè Marçal ben important. Per què? Terra de Mai va ser pràcticament el primer cop que es parlava del tema d'amor lèsbic en les lletres catalanes. I La germana de l'estrangera és un llibre que també marca una etapa important en la trajectòria personal de Maria Mercè Marçal, que és quan va decidir ser mare i mare soltera, fixeu-vos, en l'Espanya postfranquista, feminista, lesbiana i mare soltera, que aleshores era un pas molt valent i una vivència que afectava la creació de la seva veu poètica d'una manera imprecedent. Doncs aquests dos llibres marquen un canvi formal i també un canvi ideològic i filosòfic en la seva obra. I és important això de tractar el tema i elaborar-lo formalment per primer cop dins de les lletres catalanes. Ara, què vol dir això de les lletres catalanes? Maria Mercè Marçal mateixa no creia tant en posar etiquetes nacionals a les literatures i intentava buscar altres complicitats, qüestionar les fronteres i durant tota la seva vida el seu objectiu era qüestionar aquestes fronteres i al mateix temps fer campanya per preservar la llengua catalana. Una de les complicitats molt importants que buscava era la complicitat transnacional o extratemporal entre dones escriptores. La seva cerca de les mares literàries és un dels motius més importants en la seva obra. I això també es tracta aquest llibre de La germana de l'estrangera. O sigui, reflexionar sobre la maternitat, sobre l'autoritat femenina, és una qüestió que també va tractar, sobretot en el llibre Sota el signe de drac, que és el seu llibre d'assajos més conegut i més complet. I en La germana de l'estrangera també parla de la maternitat en sentit corporal, en un sentit molt pràctic de la vivència i d'intentar buscar maneres d'autodeterminar-se com a poeta, com a subjecte, com un ésser pensant, i aleshores intentar redefinir la maternitat dins de les pautes patriarcals i conservadores de l'època, intentar entendre com es pot redefinir la maternitat i com es pot explicar la vivència des del cos, des de l'experiència subjectiva. Continuem el seu llibre de poemes següent, és Desglàs. És l'últim que es va publicar durant la seva vida. És un altre moment decisiu. És una reflexió en relació amb l'amor del seu pare i amb uns conflictes, redefinicions de la relació de parella. I un altre cop aquí veiem la vida privada, que és política i que és literària, i veiem aquesta veu lírica que realment qüestiona la posició de l'escriptora com Déu o com una entitat totalment abstracta. El jo líric de Maria Mercè Marçal és un jo encarnat, és un jo proper,
un lloc que es deixa conèixer psicològicament, personalment, i que qüestiona aquesta divisió entre la vida i l'escriptura. En el Endless Glass, Marçal torna a una forma poètica una mica més clàssica, una mica més arrelada en la seva educació, que va fer filologia clàssica, i és el penúltim pas en la seva trajectòria. L'últim llibre que es va publicar era un llibre pòstum, Raó del cos, que es va publicar l'any 2000, i aquest llibre no s'assembla res més que hagi escrit abans. És un llibre que reflexiona sobre l'experiència del càncer i la prefiguració de la mort, l'espera de la mort, els intents d'entendre com seria, i aquest llibre s'identifica per una forma molt més minimalista, molt més aspre, i va ser l'últim llibre que, de poemes que es va publicar d'ell. Avui parlarem del tema dels confins, de limitacions del jo poètic en l'obra de Marçal. I començarem amb un poema del seu segon llibre de poemes, Bruixa de dol, i és, de fet, la divisa d'aquest poema. Una divisa que, com segurament sabeu, és un motiu heràldic, és una mena de consigna, d'intenció del llibre, però que també té connotacions de classe. Per tant, és important entendre com Maria Mercè Marçal recupera aquest motiu amb totes les seves connotacions per fer-lo una prolongació del seu pensament filosòfic que tenia molt a veure amb la seva pertinença a la classe treballadora i amb la seva condició de dona. Divisa. Emmarco amb quatre fustes un pany de cel i el penjo a la paret. Jo tinc un nom i amb gust l'escric a sota. En aquest poema, Maria Mercè Marçal tracta la qüestió de la perspectiva de la persona que narra o del jo líric en el poema. Aleshores, tenim l'imatge d'un tros de cel emmarcat. I el fet de crear poesia es compara a l'acció d'emmarcar, o sigui, de fer un quadre, de pintar una imatge. Però aquest quadre està adscrit a un nom, perquè diu jo tinc un nom i amb gust l'escric a sota. O sigui, metafòricament es subratlla l'importància de reconèixer que la perspectiva pròpia, que la perspectiva individual del jo líric és només una perspectiva, no és la realitat màgicament representada en forma de literatura, però també que poder comptar amb aquesta veu pròpia, amb aquest nom escrit, és un privilegi que fins feia poc no era accessible a les dones escriptores. I per tant, aquesta manera d'expressar la importància d'apropiar-se de la seva veu poètica, aquí té un altre caire polític ben important. Si aquesta reflexió sobre els confins del jo era molt positiva, reivindicativa fins i tot, també hi ha molt de qüestionament de les fronteres o de la reflexió crítica sobre les fronteres, els confins, com es construeixen, com es viuen. I un exemple d'aquella actitud crítica i reflexiva és un poema de La germana de l'estrangera, un poema sobre la maternitat i sobre
l'experiència de part. Com si un tauró m'arrencàs una mà i tot seguit l'escopís a la platja i ella mogués els dits per manaments estranys els de la meva voluntat. I ja no veïs més el meu cervell. Tal com el cava del gall decapitat, obre i tanca la boca i el cos corre, esparverat, llunyà, sense retorn. Jo contemplava aquell bocí de mi, esdevingut ja per sempre estranger. I alhora imprès per sempre, a cor i a sang, en el desig cicatritzat i en l'ombra. Aquest tauró del poema representa l'experiència del part. Com si un tauró m'arrenqués una mà, és una imatge molt forta de la violència de part, de l'experiència del jo líric en el poema, de sentir el nadó com una part del cos, com un element propi, un òrgan seu, i de cop i volta aquest òrgan li és arrencat per una força externa violenta. Aleshores, aquesta experiència després es complementa amb l'imatge d'aquest òrgan vivint vida pròpia. I el jo líric ho està mirant i no ho entén. És una experiència estrangera i una experiència violenta, dolorosa, que deixa cicatriu. La cicatriu d'un desig passat, d'una ferida que s'ha tancat amb el naixement del bebè. Aquí veiem, aleshores, una reflexió sobre els confins que es fracturen, els confins que deixen d'existir. I el jo líric se sent identificat, se sent diluït, se sent unit amb el nadó que se sent com un òrgan al cos. I aleshores aquestes fronteres del jo es qüestionen en un gest molt important d'expressar una veu personal i una veu que realment no s'havia sentit fins aleshores en la literatura en català. I una reflexió semblant de com establir els confins, de com entendre les fronteres del jo, apareix molt en relació amb els temes amorosos. Per exemple, en un poema de Desglas, que és molt curt, té només tres versos. Us ho llegeixo. Dolor de ser tan diferent de tu. Dolor d'una semblança sense termes. Dolor de ser i no ser tu. Desig. Aquest poema es publica ja després de Terra de Mai i com els poemes de Terra de Mai i també aquests de Desglas, està clar que es parla més que res de relacions entre dues dones. I també ho podem deduir de les entrevistes, dels diaris de Maria Mercè Marçal, de la seva correspondència. I això canvia una mica la lectura o l'interpretació, perquè en diverses ocasions Maria Mercè Marçal parlava de la dificultat que suposava establir relacions amoroses en una Espanya postfranquista entre dues dones, de les dificultats precisament d'establir confins de lió, d'entendre l'autonomia de cadascuna de les persones dins de la relació, quan com a dones havien estat socialitzades precisament a no tenir autonomia, a no tenir consciència d'un subjecte a part. Aleshores, aquest poema crec que ho explica d'una forma molt coherent, i és que en una realitat social d'aquesta mena el desig es representa com una experiència dolorosa, com una experiència gairebé impossible, i aquesta experiència de dolor
és el que defineix el desig mateix en el poema. L'experiència de dolor, de no poder entendre els confins de l'jo, no poder entendre els confins de l'altre i haver d'intentar superar aquella impossibilitat. L'últim poema que comentarem és de l'últim llibre de poemes de Maria Mercè Marçal, de Raó de cos, que explora l'experiència de càncer i que és també la primera menció d'un cos malalt, un cos malalt de dona dins les lletres catalanes. Us llegeixo el poema. Morir. Potser només perdre forma i contorns. Desfer-se, ser, xuclada endins, de l'úter viu, matriu de Déu, mare, desneixer. Morir, per tant, segons Maria Mercè Marçal, significa perdre confins, perdre el que defineix el jo com una identitat, una consciència única i personalitzada. Perdre els confins significa desfer-se dins de l'aigua de l'úter, i és com l'experiència de part a l'inversa. En aquest poema sembla que no sigui una imatge negativa, és una imatge de llibertat, fins i tot una imatge de deixar el control, de deixar l'ansietat de ser un subjecte autònom i diferenciat dels altres. I és un poema que s'inscriu també dins de les tendències més amples en la creació de Maria Mercè Marçal, que és la de buscar mares. És un motiu molt important la cerca de les mares literàries o la cerca de les genealogies femenines literàries, però també en aquests últims anys abans de la seva mort. Maria Mercè Marçal va cercar figures divines, femenines, per poder trobar-hi esperança, trobar-hi calma. I aquest poema precisament parla d'una mare, Déu, d'un úter, que és el més enllà del poema. I l'amor, per tant, es relaciona amb el part i amb la figura de la mare, que també connota calma, protecció, i és una imatge molt pacífica que resumeix molt bé l'esperit d'aquest últim llibre de poemes que va escriure Maria Mercè Marçal. I bé, això seria tot. Espero que us hagi agradat el vídeo, que hàgiu trobat una mica d'inspiració i ganes d'explorar més la literatura de Marçal en més detall. Us recomano aquest llibre, que és la seva poesia completa. En fi, que us animo molt a buscar aquest llibre, a explorar la poesia de Maria Mercè Marçal, i gràcies per escoltar. Adeu!